Ara són 6 els minuts que passen de les 11. No sé si us passa a vosaltres, però en el meu cas és escoltar aquesta música, la cinto dels consells de la doctora Aicampeto i dibuixar-se un somriure a la cara i, no sé, ganes de bon rotllo. Maria Rodríguez, molt bon dia. Hola, bon dia, Sílvia. La Maria Rodríguez és l'alter ego de la doctora Aicampeto, que torna al Penedès en xarxa aquesta temporada 2020-2021 a reivindicar el riure i el jugar, la risoteràpia i el coaching lúdic, i ella va ser qui va triar aquesta música amb tota la intencionalitat del món, segur. Sí, perquè trobo que és una música que convida al joc, no? Al connectar-nos amb aquella part nostra més desenfadada, més de nen, no? Que no té aquests judicis que tenim els adults, no? I és una música que faig servir sovint als meus tallers i que només és això que dius, no? Només sentir-la ja és que et porta, no? A deixar-te anar, a jugar, a sentir-te més lliure, no? Amb la doctora Aicampeto, amb la Maria Rodríguez, hem parlat durant aquest confinament, hem fet consells de la doctora Aicampeto telemàtics i avui ens retrobem amb un element nou sobre la taula, que són les mascaretes. Sí, exacte, sí, la mascareta, de fet, bé, ara ja mica en mica ens anem habituant a portar-la, no? I a més ara que comença a no fer tanta calor, l'altre dia fins i tot que feia una miqueta més de fresqueta, me'n vaig oblidar que portava la mascareta, no? Una miqueta Quina sort! Sí. És veritat que clar, tampoc no treballo en un lloc com hi ha molta gent que ha d'estar doncs, moltes hores seguides amb la mascareta, que això doncs és terrible, no? És dur, sí. O els nens, fins i tot ara que el meu fill també han començat les classes, m'ho deia, mama, és que està tanta estona amb la mascareta posada... Aquell baf que et torna... És angoixant, no? I això és un fet. També és veritat que, com tot, els humans ens adaptem a les coses. Ens costa, perquè els canvis ens costen moltíssim. Encara que siguin canvis cap a bé. En aquest cas no és un canvi positiu, però sí que és un canvi de prevenció, però vull dir que qualsevol tipus de canvi per definició ens costa. Igualment, tot i que ens costi, som una espècie que ens adaptem bastant fàcilment, no? O sigui, necessitem el nostre temps, però al final anem integrant aquestes noves dinàmiques, no? Hi ha coses que ens costaran més, com per exemple el tema del contacte, no? El contacte físic, el no poder-nos tocar. No poder-nos tocar. Ara, quan ens hem trobat tu i jo, aquí fora de l'estudi, colze, però tens aquell moment de dubte, no? Perquè aniries a fer un petó, fa molts dies que no ens veiem, molts mesos... Sí. Però et frenes. Sí. I és una sensació, sobretot, jo al principi, jo pensava, carai, no? Justament, jo, i com molta altra gent, no, que ens dediquem una miqueta, justament, a trencar aquestes barreres emocionals i socials cap a les altres persones, trencar aquestes pors de ai, què pensarà si m'acosto, o si li dic, o si li somric, com s'ho prendrà, tots aquests prejudicis, aquestes etiquetes que tenim des de petits, no? Clar, estàs fent tot aquest treball d'intentar treure això i ara, de cop i volta, es torna, no? És com posar el fren un altre cop, no? I és com que com si portes una inèrcia i t'aturen de cop, no? I llavors et quedes com en estat de xoc, sense el com, et quedes en estat de xoc, no? Total, sí. I una mica és el que, penso que és com ens hem estat sentint en ple confinament sobretot, i ara, tot i que comencem doncs, una mica aquesta nova realitat, però que tot és molt incert, perquè un dia et diuen una cosa, després et diuen una altra. Aquesta incertesa ens crea aquesta angoixa, i l'angoixa el que ens porta és a la por, al retraïment un altre cop, no? O sigui, que tota aquesta feina que estàvem fent de conscienciació, de dir, bé, vaig a conèixer-me a mi mateix, a veure qui sóc jo, què vull realment, com em puc treure la màscara vers l'altre per ser més autèntic i per tenir una relació de més qualitat i sentir-me més lliure i més feliç, esclar, ara hi ha com molta pressió
externa que el que ha fet és això, és una parada en seco, no? Ara tots anem amb màscara. Ara tots anem És amb complicat, màscara. no veure una cosa tan tonta, encara que hi sentis bé, no veure els llavis, no poder veure Clar. com vocalitza l'altre. Sí, és curiós, perquè també Perquè diu moltes coses d'ell o d'ella també. diu moltes coses. Fins i tot diu aquelles coses que vol amagar. Surt No? tot. Clar, perquè sovint és aquesta cosa de que la cara, no, quan surto al carrer, em poso aquella màscara, aquell personatge del qual hem parlat a vegades aquí amb tu, no? Què es pretén de mi, i llavors em penjo aquella etiqueta, no? De la de bona nena, fins i tot la de borde, no? D'una persona seca, o totes aquestes etiquetes que ja n'hem parlat altres vegades i que coneixeu. Clar, nosaltres quan sortim al carrer ens posem automàticament aquella màscara, si no és que estem fent tot aquest treball d'autoconeixement i de voler ser autèntics, no? Aleshores, clar, què passa ara? És molt estrany, perquè ens posem una màscara a sobre d'aquesta altra màscara. Doble màscara. Doble màscara, no? I una de física. Exacte. I tot és molt liat. Aleshores, la mica d'informació que rebia de l'altre ara s'ha reduït i, a més, clar, només veiem els ulls. Clar, és que si somrius, no es veu, és que no es veu res. No es veu I absolutament ja no et dic si a més hi ha ulleres, o ulleres de sol, que no es veu absolutament res. Ja no et coneixen. Ja ni et coneixen, no? O a vegades, l'altre dia també una senyora em va saludar, adéu, i dic, em sembla que s'ha equivocat, li vaig dir adéu, però vull dir que Ni idea, oi? o no et coneixen o et prenen per un altre, no? Sí, sí. Clar, però és molt interessant també això, que posem una mica d'atenció, perquè clar, ara, si feu l'exercici d'anar pel carrer, moltes de les mirades que ens trobem són mirades o buides, o mirades d'incertesa, mirades de por, d'angoixa. Tot això llegeixes en aquestes mirades del carrer? Bueno, jo perquè m'hi fixo, no? Però si us fixeu vosaltres segur, segur que més d'un de vosaltres us n'heu adonat, no? Perquè també és aquesta cosa de la desconfiança, no? Que com que jo no estic segura, també tinc por a contactar-me, no sé si... Que no se m'acosti massa. Exacte, que no se m'acosti massa, o ai, que no em surti a mi l'efusivitat de que vull anar-li a fer una abraçada i no puc, què puc fer, què no puc fer... Tot això, encara que no siguem massa conscients, ho portem encara, no? Molt a flor de pell. I aleshores és anar pel carrer amb aquesta sensació, i aquesta sensació la transmetem a través dels ulls, no? Clar, jo pensava abans de venir cap aquí, què podem fer, no?, amb això? És a dir, perquè ara el que fem, jo també, fins i tot, què faig? Quan em trec la mascareta, el primer que faig és queixar-me de que he estat portant la mascareta, no? O bufar, no? Bufes? Jo bufo a vegades. Buf! Uf, quin descans! Ai, sí, per fi, no? Exacte. I quin rotllo, sí, a continuació et queixes. I quin rotllo, i bla, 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 no? Aleshores, què passa? Que estem allargant el malestar de portar la mascareta, no? És com que també orgànicament puguem transformar això i puguem celebrar-ho, és a dir, no queixar-nos, sinó celebrar, mira, doncs ara que no tinc la mascareta vaig a gaudir d'estar sense mascareta. Gira'm la truita. Gira'm la truita, per poc que puguem, no? Si som conscients, intentar no caure en el tornar en la queixa, no? Perquè llavors estem alimentant aquesta neura que tot està molt malament i que a veure, que és una realitat i que les coses estan complicades, no? També és una oportunitat de canvi, no? I de no perdre aquell poder que tenim cadascun de nosaltres. Quin és aquest poder? El poder de decidir. El poder de no enganxar-me en el que diuen a la televisió, en molts mitjans de comunicació, no? És a dir... No et carreguis el missatger, que aquí també som missatgers. No, que s'entengui, no? És a dir, evidentment hem d'estar informats, no? I només faltaria, però jo no m'estic referint a vosaltres, no? Sinó m'estic referint a programes de telebasura que fan, doncs, que dramatitzen o només se centren en una situació concreta i que ja ho feien abans del coronavirus, no? Ho feien amb altres temes, no? Però vull dir, què passa? Que com que ara estem molt més sensibles i la gent justament volem estar més informats i us fem més cas amb vosaltres, a vegades hi ha gent que no només es queda amb mitjans seriosos, sinó que s'enganxa amb altres tipus d'informació d'aquesta, com ho diria, negativa, no? Com si diguéssim. Aleshores, clar, és una mica ser conscient d'això, no? De no enganxar-me. El poder nostre és aquest, és saber,
engego la ràdio, escolto el Penedès en xarxa i quan s'acaba, o sigui, no canvio amb un altre programa que estan incidint en un problema i l'estan fent gros. No, ja m'he informat, d'acord, ara vaig a fer una altra cosa. Jo penso que hem d'aprendre a dosificar. Exacte, sí. Que està bé estar informat per triar canals bons. Exacte. Però hem de saber dosificar. Hi ha un moment que dius, val, fins aquí. Molt bé. Demà segueixo. Aquesta és la paraula. Perquè és non-stop. Exacte, aquesta és la paraula, molt bé. Perquè si no és com una altra addicció, no? Ara, doncs, molta gent és addicta a les males notícies. I a l'última hora. Allò, sí. Has sentit, saps què ha passat? I al final... Tot el dia a l'última hora, no? I la vida segueix. Aquell últim tuit. Clar. Però el problema és que la vida segueix. I si ens enganxem en això, estem descuidant la nostra vida. Què m'està passant a mi, també? Perquè, clar, això és un dels temes també que hem parlat sovint aquí, no? Mentre m'estic preocupant del que passa fora, no m'estic atenent a mi. I potser que amb tot això que m'ha passat, que m'he pogut quedar sense feina, que potser he tingut alguna persona malalta al costat, bé, el que sigui, o no saber si podré tornar a fer la meva feina doncs, el mes que ve, o fins quan em durarà, que tot això, o fins i tot gent, per exemple, tinc un comiat de solteria aquest dissabte. Clar, han hagut d'acotar el número de participants. Que això, imagina't, no? O sigui, una cosa que és molt especial per un, no? Que és una celebració d'un moment molt preciós en la vida d'una persona, que fins i tot aquí t'hagis d'aguantar, no? És com aquesta cosa de no poder sentir-te lliure, no poder fer el que tu vols en cap moment, ni tan sols en un moment especial com aquest, no? O quantes festes i celebracions s'han suspès aquests mesos. Exacte. Esperant que tot passi i un millor moment. Exacte, no? Aleshores, es tracta una miqueta d'això, de sí, però al mateix temps atendre, no? Que què m'està creant aquesta frustració, aquest neguit de no poder celebrar el meu aniversari en família, que en són 45, no? Per exemple. Clar, si m'estic enganxant o estic tota l'estona queixant-me només d'això, o queixant-me que els polítics no sé què, o queixant-me que sanitat no sé quantos, de tot, o del veí, que també hi ha gent que es dedica a fer de policia, no? Mira què fa aquell, mira què fa l'altre. Clar, què està passant, no? Si només em concentro en això, m'estic oblidant del que m'està passant a mi. I si no atenc aquest sentiment de frustració, de ràbia, d'impotència, de tristesa, això... Acaba passant factura, no? Acaba passant factura. I això queda normal, ja ho hem parlat moltes vegades aquí, que són aquestes coses que no atenem i que com es van enquistant i després ens passen factura, com dius tu, doncs fins i tot si es cronifica doncs, amb una malaltia. Clar, pensem que ara hem patit o estem en un moment molt bèstia, en el qual tots hem patit d'alguna manera algun impacte emocional. Aleshores, és molt important d'atendre això. Com? No descuidant aquella part lúdica, aquella part bona de la vida. La vida és positiva, no li tinguem por, és a dir, sisplau, que no ens deixem portar per tot això, no? Sinó que valorem les coses, les petites coses del dia a dia. Que tens salut, ostres, doncs que bé, no? Doncs queda't amb això i segueix el teu camí, segueix amb els teus projectes, no? Per poc que puguis, i intenta trobar espais en els quals poder expressar-te, tant sigui doncs, la tristesa com sigui les ganes de riure, però sí que és molt important trobar aquests espais per poder-te expressar i compartir amb l'altre, perquè si no, ja no només estem amb la distància física aquesta que ja ens imposen, no? De no contacte, de la mascareta, de la distància social, sinó que a més, a vegades hi ha gent que ja ni vol explicar, no? Perquè diu, no, ja no vull parlar més de que ho he passat malament, no? Sí, cal parlar-ne. Sí, no podem tancar capítol sense més? No, perquè una cosa és, si em parlo, puc tancar el capítol. Si no em parlo, el que estic fent és tapar-lo. Estic posant una capa més... És un fals tancament. Sí, és que no és ni fals tancament. És
És una mentira podrida. Ens soterrem. És una autoengany bestial que ens fem sovint, no? Allò, bueno, ara ja no em puc permetre estar trist o no, això ja ha passat, ara he de tirar endavant. Sí, és clar que has de tirar endavant, però sense negar allò que t'ha passat, no? Per tant, superimportant, perquè si no és el que es diu en la Gestalt, no? És una Gestalt no tancada, no? És inconclusa. És allò de la ceba que hem parlat moltes vegades, no? Que tenim moltes capes de ceba. I clar, com més capes de ceba tenim, vol dir que menys coses hem acabat tancant, no? I tancant simplement, no cal que siguin grans coses, a vegades és simplement parlar una estona, estar una tarda, doncs, simplement parlant sincerament d'allò que t'ha passat, com t'has sentit, no? Poder-ho compartir. I això ho podem fer, doncs, tant venint amb una sessió de risoteràpia en la qual no es parla tant directament del teu problema, però sí que és un espai doncs, en el que d'expressió lliure, com també atenent amb sessions individuals, per exemple, que pugui venir algú que potser li faci cosa, o perquè a vegades també ens passa això. Sí que tenim amics, tenim familiars, però potser no ens atrevim a parlar del que m'està passant amb una persona propera perquè no la volem preocupar. Perquè no volem agobiar, perquè no volem agobiar, que es preocupi per nosaltres. Exacte, no? I aleshores dius, ostres, doncs faig un dia, faig una sessió per mi, que és una estona per mi, i ets conscient realment del que t'ha passat, i sense culpabilitzar-nos, no? Perquè és aquesta cosa que ens han ensenyat, que no podem ser dèbils, molt entrecomillat, no? És a dir, si em sento trista, si em sento enfadada, impotent, si em sento frustrada, que tot això sembla, alguns volen vendre la moto i que això són signes de debilitat, quan en realitat la valentia està en reconèixer totes aquestes parts, no? I els homes encara tenen una càrrega més feixuga en aquest sentit. Sí, encara sí. Hi ha menys marge de tolerància si ets home. Sí. Si bé t'he de dir que en els darrers anys, vull dir, jo estic veient com hi ha un empoderament de l'home sensible, sensible de l'home, en realitat, no? De l'home tal qual és. I és sense màscara. Preciós. Sense màscara. És que aquesta és la cosa. I és molt bonic. Quan fem a vegades alguns exercicis en els que hi ha homes i dones, és molt bonic veure, no?, com ells tenen els prejudicis vers les dones i les dones tenim els nostres prejudicis vers els homes, no? I hi ha algunes dinàmiques molt, molt maques que al final ens n'adonem que al fons de tot acaba sent el mateix, no? Són les ganes de ser vist per l'altre i les ganes de compartir i d'estimar. I quan tinc aquestes etiquetes que em venen de fora, perquè a la societat hi ha uns que els hi va anar bé, doncs, enfrontar-nos, no? Clar, quan te n'adones que això són només que etiquetes i que la meva por a no agradar-te, tu també la tens, encara que siguis un home, és molt tranquil·litzador. Alliberador, no? És molt alliberador. Ens posa tots en un mateix nivell, no? I això és fantàstic, perquè això ens ajuda a tenir fe en la vida, en les relacions, no? I passa per aquí, construir un futur millor, no?, per tots. La Maria ha vingut amb un regal sota el braç, ens ha dut una sessió, un taller de risoteràpia gratuït per aquell primer oient que ens truqui al 93887 26 26 i sigui valent per dir, jo vull trobar aquest moment per mi, per riure, per parlar, per ser jo mateix, sense màscares, i reconciliar-me, no?, una mica després de tot el que hem viscut. Sí, fins i tot sense pretendre massa cosa, és per experimentar, si vols, vull dir, perquè a vegades també volem tenir-ho tot controlat, no? A vegades em ve gent o em truca gent dient, clar, però és que això de la risoteràpia, exactament què fas, no? Aquí. Volen saber fil per randa. Fil per randa, que s'entén, no? Però, i justament quan practiques totes aquestes disciplines del joc lliure, no? El que ens ajuda és a ser més flexibles, no? I a no voler tenir tant aquest control, no?
perquè és aquesta part predominant del control de la ment que no ens fa gaudir de les coses. Si estic en el control, no? I una cosa petita falla, ja no és com jo me l'havia imaginat, ja és terrible, no? Perquè no és com jo me l'esperava. Per tant, l'actitud és: provo la risoteràpia, em llenço a la piscina, quan hi sigui ja veuré de què va. Clar que sí. No cal saber tantes coses. No cal saber tantes coses. És venir obert a veure què em passa, a veure què et passa, amb total llibertat. I aquesta actitud és una actitud que no només per quan vinguis a risoteràpia, és una actitud vital. És dir, bé, vaig i provo, i si no m'agrada, doncs no hi torno més, i no passa res. No. Què pots perdre? Les coses s'han de provar. Les coses s'han de provar. Qui ho deia això, la iaia? La iaia, la mama, exacte. Oi? Maria, m'ha agradat molt aquest consell que donaves, només arrencar quan arribes a casa o en un lloc segur i et treus la mascareta. No rondinis, no et queixis, no bufis, celebra que tens aquests moments. Exacte. I que pots gaudir d'espais segurs, on pots prescindir de la mascareta, que quan sortim doncs és necessària. Sí, i fixeu-vos, us poso a veure si per qui vulgui, no? Jo penso que si practiquem aquesta cosa del celebrar, que ara estaves recordant tu, segurament, si tots practiquem una miqueta més això i ens anem fixant properament en els ulls de la gent que ens creuem pel carrer, potser veiem alguna cosa més, potser veiem alegria fins i tot, potser veiem una mirada més oberta, més de confiança. Jo hi crec en això i us convido a que ho proveu. Aquí tenim un lema que el repetim sempre que fem consulta amb la doctora Ai Campeto, i és: riure és cosa sèria. Maria Rodríguez, moltes gràcies per haver tornat al Penedès en xarxa. Tindrem cita, tindrem consulta amb la doctora Ai Campeto un cop al mes, per tant ens retrobem a l'octubre. Moltes gràcies. Gràcies, bona setmana. Igualment.